El Partit Popular valora de forma molt positiva la jornada electoral d'ahir, de dia 28. Hem estat la força més votada, per això vos volem donar primer de tot les gràcies a tots els 1.181 vots que varen tenir. Mos heu recolzat, creiem que Cap de Pere té ganes de canvi, mos heu triat com a opció per al canvi i ara no vos volem fallar. Donarem el millor de nosaltres per lluitar per el benestar de tots els gavellins i gavellines. Ara mateix no podem xerrar de pactes, estem disposats a xerrar amb tothom, però sobretot el que estem disposats és a fer molta feina per tots vosaltres.